Hola, benvinguts alumnes. Avui us ensenyaré una eina que es diu Quizlet, que serveix per aprendre vocabulari de manera ràpida i a més jugant. Es grava les puntuacions que obteniu i a més les podeu compartir, cosa que és bastant interessant. Aquí tenim la pantalla que ens apareix quan li he donat el clic, però jo us recomanaria que en comptes de jugar en aquesta pantalla, veieu que aquí posa Quizlet, doncs li doneu on diu Study these flashcards. És que així tindrem més opcions diferents per aprendre el vocabulari. Vegeu, aquí ens surt la manera spella, la manera learn, test, scatter, space race, i com no, aquesta d'aquí, que és la primera de totes. Aquesta d'aquí és simplement per anar repassant, veieu? You is tu, he és ell. Si no vull que surti la traducció, desactivo l'opció i m'ho diu en català. I no, és que jo vull prefereixo que m'ho digui en anglès. Doncs li dono a English First i ja està. I és que jo ara vull saber si el you què significava. Doncs li dono aquí i ja està. Spella és molt semblant. En Spella et diu que escriguis el que has sentit. Com que ha dit it, i a més, si no ho he sentit, aquí diu allò, doncs jo ho poso. Fixeu-vos que aquí hi ha una boleta. Si hi ha una boleta vol dir que, com que no és la primera vegada que jo jugo, aquesta paraula ja l'he encertat una vegada. Si l'encerto dues vegades es considera que me la sé bastant bé. Veieu? Ja me l'ha donat. Aquí li puc escollir si vull ràpid, que em pronunciï ràpid, o que em pronunciï lent. Jo recomano, de moment, lent. A més, aquesta pronunciació és feta amb una màquina i no sempre és 100% bona. No sempre. Què més? Hem vist el Spella, hem vist les cartes d'aquestes que surten aquí, hi ha el Learn, que és com si fos, com si t'ho preguntessin en un examen. Li posaré que comenci des de zero, perquè jo ja l'havia fet en una altra prova, i et diuen paraules. La vas escrivint i et diu si és correcte o no. A més, li pots dir que t'ho pregunti en anglès, i això sí, aquí no has de posar el que has escoltat, sinó la traducció. D'acord? Molt bé. En el test, com ja diu la paraula, us fan un test, un examen, amb tres preguntes de traducció, tres preguntes, en aquest cas, d'escollir, i dues de veritat o mentida. Insisteixo que sempre es queden les puntuacions. Scatza és un joc, el primer dels dos jocs. Es tracta d'aparellar en la pantalla totes les paraules que surten. Per exemple, el she és ella i el it, a veure si el trobo, és allò. Qui ho acaba amb menys temps és el que guanya. I aquest d'aquí és la segona modalitat de joc, en el que heu d'escriure la traducció abans de que arribi al final de la pantalla. En aquest cas és molt senzill. Vosaltres és you, i nosaltres és we. Si la paraula arriba al final de la pantalla, doncs ja veureu que us fa que l'escriviu una altra vegada, i finalment, quan ja porteu uns quants errors, doncs s'acaba el joc. Aneu pujant de nivell i suposo que cada vegada és més ràpid. D'acord? Doncs bé, aquesta és l'eina que us volia presentar. És molt bona, va molt bé per aprendre vocabulari, no us n'adonareu, haureu estat jugant i ja us ho sabreu tot. Competiu amb els companys, piqueu-vos per veure quin és el que ho fa en menys temps, qui és el que ho fa millor, etc. I sobretot us adonareu que apreneu anglès molt més ràpid i de manera molt més divertida. Vinga, fins aviat.